Badalona viurà demà per primera vegada una diada sense ofrena floral institucional de l'Ajuntament. Tampoc hi haurà discurs de l'alcalde. Sí que se celebraran la resta d'actes oficials organitzats per l'Ajuntament. Els canvis introduïts per l'alcalde, com mantenir la bandera espanyola a la façana i retirar la paraula nacional del cartell de convocatòria, va portar els grups de l'oposició a boicotejar l'acte institucional i aleshores García Albiol va decidir suspendre'l. La comissió 11 de setembre, que agrupa una quarantena d'entitats i formacions polítiques, preparava aquesta tarda els actes amb motiu de la diada que començaran aquest vespre. I aquest acte no és una reacció al que ha passat les últimes 24 hores a la ciutat, sinó que ja el teníem preparat i ja el volem tirar endavant igualment. També Òmnium Cultural de Badalona ha iniciat amb normalitat aquest vespre els actes amb motiu de la diada i no comparteixen la decisió de l'alcalde. La societat civil és qui agafem, fem aquest pas endavant i ja els organitzem. Les ofrenes florals començaran aquesta nit aquí a la plaça de la Plana, davant aquest monòlit que recorda l'11 de setembre de 1714. Manel Mateu, TV3, Badalona.